L'ocupació turística a Olot durant el mes d'octubre ha augmentat un 8,5% respecte del mateix mes de l'any passat. Així doncs, l'ocupació mitjana als establiments hotelers de la ciutat durant el primer mes de la tardor ha estat de gairebé el 55%. Els dies amb millors dades van ser el cap de setmana de la festivitat del Pilar, quan es va registrar plena ocupació. També va ser destacable el 80% d'ocupació mitjana dels allotjaments olotins durant la Fira de Sant Lluc. Pel que fa al quiosc instal·lat al Vial Sant Jordi durant aquest mes d'octubre, van visitar més de 700 persones, a les quals s'ha incentivat a visitar el centre de la capital Garrotxina. La motivació inicial dels visitants de la comarca és la natura, els volcans i la fageda. També demanen informació de les cases modernistes d'Olot i la gastronomia.